no quieras tanto, que yo encara no tinc tanta pràctica. Una en cada mà. Ja, però és que ja se me n'echa. Això és en la tele, hòstia. Portaré tot el puto dia una puta la cabra. No se agafa una cabra, ella. No li dones la culpa a la cabra, Mora. Ahora la home. No li... Ahora la cabra està ahí, ara fan una pudora, home. La cabra i la peste, home, que estic agafant aquí. Una. No muñillo mai. Que va ahí, que a tu t'agrada molt la de la esta. Hòstia, és pesaet, tan quietet que pareixia. Vine así, gringo. Vine. Que tapes el plano. Turbo. Ahí, pillan plano, collons. Molt bé, besitos, besitos. Ay, qué guapo, Has fet en palanca. Quítate la malla, xicoteta. Esta, que la puc agarrar, A veure, vaig a provar jo, va. A veure si va. A veure si sé. No, sí A veure si funciona. Igual és que no funciona. No, sí funciona, pero mira conmigo. A veure... A propulsión. Quita. Ara, yo te l'aguantaré. A veure si me'n recorde, va. Va, a veure si te'n recordes. Mal si no, va. Mal si no. Si no se recorda malament. Segur que li la tira, ja veuràs tu. Sí, Pancho, és quants espectadors. te puedes más alt. Collons, Mira a ver. que xorro. Mira a veure si hi ha ballet ahí, Sonido directo, No, ne pas playback. Jo el tema del mugró el tinc controlat. D'altra cosa... Això pensarem en YouTube i ficarem com munyir una cabra. Mira, mira com se fa. Posau en la web d'Esquerra. Si voleu dependre... Guarda la llàstima. Guarda la llàstima, perquè lo típic és... Que me va... Mare. Tiene a obrir la boca. Baixa la cabrona, que te la guardes pa'l cabrito. Els cabritos fan aixina, le peguen Sí, cols. jo els ve, que li peguen el cap a Acaba, cap. veus? Que està buida, pegues. I baixa, no? I baixa, però totes Hòstia. només se la guarda. No pagues la Voleu fer el resultat? Totes llets. Quan n'hi haurà ahí? Un llitre. Ahí, Sí? o tres. Un llitre que ahir vaig treure Ahí jo no una n'hi ha mena ni- del ahí qual, no del n'hi ha ni mateix terci. qual. Després ho medirem en el Ai, vídeo. no, sí. Ahí està el qual de veure... No, Està en l'aigua neta. Ja, però ja agafaré la pudor d'espatos. No, joder, que els patos veuen allí. Que ahí no arriben els patos a veure. Ahí n'hi ha un barril de cervesa. Home, no,